Salutacions a tots, sóc el Pep, EA3 Hotel Unió Òscar, i en aquest cas, com podeu veure aquí, us parlaré ara del codeplug que he fet i es penjarà a la pàgina d'Urcat per Països Catalans. És compatible amb aquestes tres emissores. Poder vosaltres no teniu aquí, això seria una ràdio DITI, però que sapigueu que és compatible per Kidera, per Retivis R73, perquè aquesta emissora ha sortit amb diversos noms, aquesta d'aquí. Una vegada fet el codeplug per aquesta, us val, si teniu un GD88, que seria aquest walkie, us valdria. Si tinguéssiu aquesta altra emissora, el mateix codeplug us val per totes tres. Sí, també que us diré que aquesta gent, la veritat sigui dita, que han tret aquestes ràdios al mercat, que està molt bé, però també a l'hora de crear un codeplug per elles ha sigut un suplici. Ja porten un parell d'anys al mercat i aquesta poder no tant, por ahí, un any i mig o així. I la veritat sigui dita que no han acabat de perfilar bé. Jo ja us ensenyaré, a part de penjar el codeplug, també que hi ha una alternativa que a l'hora de programar, que seria aquesta, el codeplug editor, que funciona més bé que el CPS que porten originalment elles. Però bé, ara us ensenyaré el seu CPS. Així és com quedaria el codeplug fet. I seria, la primera teniu el hotspot, directes, l'Ecolink de Catalunya, els repetidors analògics de Catalunya, i ja començaríem amb la zona de Barcelona, la província de Barcelona, Montjuïc, Tibidabo, Pallejà, Castellà, Vallès, Mataró, etc. I aniríem corrent tota la zona fins que acabéssim aquí al Berguedà i començaríem amb la zona de Girona, Masella, Greixa, Alfar, Rocacorba, Figueres, Palafrugell, la Selva, etc. Romanyà. Començaríem a la zona de Lleida i el mateix. Després ja entraríem a la zona de lo que és Andorra. Igual, aquí dintre d'aquesta zona d'Andorra també, com podeu veure, hi ha els analògics d'Andorra. Allà entraríem a la zona de Tarragona. I una vegada s'acabés la zona de Tarragona, acabaríem aquí amb Xert. A Tarragona per què? Perquè molta gent d'aquí al Delta de l'Ebre s'enganxa aquest repetidor de Xert que funciona, aquest de Meó funciona de conya. Aquí ara entraríem a València i aquí, com podeu veure, si entrem a la zona de València, estan tots agrupats. Tots els repetidors i de Meós de València estan agrupats aquí dintre. També els analògics, però està tot agrupat aquí. A Mallorca passaria el mateix. Llavors aquí ja tindríem aquests dos, que seria la Catalunya Nord, Puigneulós i Conflent, i els PMR 446, els 16 canals que hi ha. Així és com quedaria el codeplug per la Maldon o per la Retivis, R73, el Radio DITI, vull dir, ha sortit amb diversos noms. Quan agafeu aquest codeplug, veureu que heu de vindre, ara us ensenyaré el tema de canals i tot això, però heu de vindre aquí, bàsic paràmetres, i deixeu l'idioma, veureu que posa xinès, no passa res, ja ho podeu deixar així. Però, com podeu veure, surt tot en anglès. Aquí posaríeu la vostra ID, i ja no té res més. Aquí sí que no s'ha de posar l'indicatiu ni res, només posant la ID i prou. Jo deixo aquests paràmetres, com podeu veure aquí, el TOT, etc., els deixo així. Però després cada un, també això tindreu que entrar i ajustar cada un, depèn del servei que doni l'emissora, doncs tindrà que anar ajustant una miqueta aquests paràmetres, igual que el teclat. Jo deixo el teclat, els menús els deixo ja tots en obert, tots estan oberts, els sons i tot això ho teniu que ajustar aquí. Veieu que hi ha els volums i tema dels sons i els pitidos que fa i tot això. Aquí els LEDs, això ho deixo tot activat. I ara que aniríem aquí, aquí ens diu quina funció fa cada tecla.
Ho teniu bé perquè a més us surt l'emissora, com podeu veure, i tal com jo vaig clicant aquí, espera, ara tiro un pèl més enrere, veieu que ara està a la P1, no? Doncs si ara jo agafo i clico aquí sobre, veieu que ja ha canviat. Aquí a la part dreta ja m'està indicant quina tecla és la que faré servir en el P2, no? Amb pulsació curta o pulsació llarga. Vull dir, llavors aquí cada un també això és molt personal. Jo he deixat a nivell, ho he deixat així, a nivell de lo que jo, perquè l'emissora no us la puc ensenyar perquè no la tinc. Me la vaig treure i me la vaig treure perquè la veritat sigui dita que a l'hora d'actualitzar i de programar i de tot era un calvari, no és una nitona, vull dir, això ja us ho dic ara. Però és una emissora que doncs, us pot anar bé, que es pot posar en qualsevol lloc, que és molt petita i doncs està a un preu de walkie, no? Surt a un 20 watts, diuen ells, que em sembla que no són reals, però bueno, és el que anuncien ells. I està al preu doncs, d'un walkie, no? Bé, aquí tindríem el guany de micro, jo el deixo així, i això també depèn del tipus de veu de cada un i de tot, no? Potser tindreu que agafar, aquí tindríem el que és el micròfon l'1 i el 2. Aquesta emissora té dues entrades, una pel lateral, que és entrada com els walkies, tipus K, amb connexió Kinboot, i l'altra que és frontal. Per això aquí us diu hi ha dos ajustos. I res més, si voleu missatges, jo aquí no en deixo cap escrit, però si voleu per enviar missatges, perquè és una emissora que a l'hora de fer-la anar al dia a dia és laboriosa, vull dir, no és pas fàcil. Bueno, jo us ho deixo aquí més o menys tot d'això. La llista de contactes també la deixaré penjada i llavors teniu que agafar. Aquí tindríem els TGs, que té a dintre. No n'he posat gaires tampoc per no d'això, però bueno, els principals doncs els teniu aquí dintre. No té la llista d'escàner activada i aquesta és una de les raons que això és un drama, ja us ho ensenyaré, perquè si ara jo aquí a aquesta zona, ara veureu que això, per això és una de les coses que esclar, us deia que aquesta gent es tindrien que posar les piles, perquè són petits detalls que a l'hora de programar això és un calvari. Bé, jo ara aquí vull anar posant aquests canals i vaig agregant. Però ara imagineu-vos que jo aquests no els vull agregar per lo que sigui, no m'interessa. I dic, bueno, vull agregar aquest. Ara veureu el que fa aquesta emissora. Agrego aquest canal aquí, aquesta zona, i mireu, ja estic a la zona 1. Què vol dir? Que si vull agregar canals aquí de la zona 9, cada vegada haig de fer una pulsació, torna amunt i haig d'anar a buscar la zona 9 una altra vegada. O sigui que haig de baixar fins aquí baix, ara li dic que vull aquest canal, pom, el foto dintre i mireu, ja estic a dalt una altra vegada. Torna a baixar aquí baix. Mentre que a Manitone, o OpenGD, o a MyLuns, de Retevis, o el Retevis original també, tu cliques aquí i dius, bueno, jo tots aquests canals els vull aquí dintre. Doncs pam, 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 tal com cliques va un darrere l'altre. Pam, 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 aquí no. Jo ara clico aquest i automàticament ja torno a estar aquí dalt. És un drama, la veritat, configurar el tema d'escàner amb aquesta emissora, a part d'altres mancances que té, que quan jo vull editar un canal, jo ara aquí edito, això seria la zona de hotspot, jo aquí us he posat en total tots els TGs que té, per tant, aquí a la zona de hotspot teniu 214 TGs posats, val? Si no voleu adaptar aquesta freqüència, teniu que anar escrivint canal per canal. Llavors aquí veureu, ara us ensenyo això perquè això és bastant interessant. Aquestes emissores, per rebre, necessiteu un grup RX. Heu de crear un grup RX, que està aquí. Jo aquí he posat CAT1,
això el nom que li posis o el que hi posis dintre és igual, ara ho veureu, vull dir, no té d'això. I quan editeu un canal en directe, val? O el canal d'un DMO, no podeu seleccionar slot, ha d'estar en bon. No podeu seleccionar slot, només ho podeu seleccionar amb repetidor. Ara em poso aquí Montjuïc, ara ho veureu. I com podeu veure, aquí a Montjuïc ja tinc l'eslot seleccionat. Si fos un canal en directe, això tindria que estar en bon. Aquí, en aquest cas, doncs sí que li heu de dir a cada TG a quin slot surt, no? Si aquí posés el 214, doncs tindria que canviar l'eslot. Sí que quan apreto, com veureu, a la que vaig a tocar aquí ja el passa automàticament. Això sí, no haig de tornar a clicar, no? Però, veieu, i ara ja l'assigna ja a l'altre. I el grup RX. Ha d'haver-hi un grup RX que és igual al TG que poseu dintre. Bé, això seria per configurar els canals i que vosaltres es feu canals i tot. Això és com estaria, per exemple, a Montjuïc i sempre teniu el directe amb DMR i el directe amb analògic. Fixeu-vos bé que el directe, veieu, com no hi ha cap slot assignat, on. Quan feu un canal en directe, aquest és en directe, TG99, que ho tenen tots els altres codeplug que estan penjats aquí. També a la zona de directes, si aneu a la zona de directes, aquests canals hi són. Bueno, aniríem baixant i aquí sí que no us puc deixar, sinó que aquí ara si volguéssiu posar, o sigui, a la zona de Montjuïc que ara estem, dius, hosti, jo vull posar un canal en directe perquè tinc un company, parlem aquí i tot això. Bueno, doncs veniu aquí dalt, i aneu agregant canals. Aquí sí que no s'han de deixar espais lliures ni coses d'aquestes perquè pots anar agregant canals. Té algunes coses que estan bé, però té moltes mancances. No puc, per exemple, pujar i baixar a les zones, s'ha de quedar així, no els puc moure, i res, aquest seria el codeplug per la Maldon, perquè veieu més o menys el que té dintre i com està fet, totes les zones que té i com estan fets els canals. Ara us dic el del grup RX. El grup RX, com podeu veure aquí, que us posa RX Group, si comenceu de 0, aquí en aquest cas ja ho trobareu fet, però si comencéssiu el codeplug de 0, aneu aquí al grup, ara m'he marxat jo, aquí. Grup RX, doncs aquí podeu anar creant grups RX, vull dir, els que vulgueu, però no fa falta. Però sí que com a mínim ha de tindre un grup RX per assignar a tots els canals. És igual el TG que poseu aquí dintre, no té cap d'això. Vull dir, ja veieu, jo he posat el TG el 99 en directe, no? Però és igual el TG que poseu dintre. Simplement ha de tindre un grup RX assignat a cada canal. Això sí que ho ha de tindre. Si no, no tindreu recepció i direu, hòstia, això no em va, no? Doncs, bueno, així és com quedaria el codeplug per la zona de Països Catalans, o sigui... Sí que aquí veureu que, clar, per no fer tantes zones, perquè és bastant laboriós amb aquesta emissora passar d'una zona a l'altra i tot això és... laboriós. Sí, comparat, clar, Manitoni té la roda central al mig i vas passant i vas canviant i no has d'entrar ni al menú ni has de fer res. Però bueno, aquí teniu totes les zones que estan dintre i per lo demés, doncs, res més. Vull dir, a l'hora de crear un canal, si l'heu de crear o qualsevol cosa, recordeu això que us he dit. Si és en directe, no seleccioneu slot, sinó li seleccioneu on, i si és en repetidor, doncs llavors sí que heu de seleccionar l'eslot. Com podeu veure, aquí ara entro els canals en directe que hi ha dintre posats.
i veureu que veus el que us deia, el time slot no està seleccionat, està en bon, perquè està en directe. Recordar això, el de més ja el que us he dit, això sí que és fonamental. Ara us explicaré el tema, perquè aquest seria el CPS, aquest el penjarem allà, aquest és l'última versió, és de la Radio Diti. La veritat que va bé, l'he provat ara i va bé. Com a mínim no em mou els canals. I us dic això perquè durant molt de temps aquesta gent no es van posar les piles i tu creaves un codeplug, tancaves una zona i de cop i repent quan tornaves, ara us poso aquí Montjuïc o Pallejà, és igual, quan tornaves a aquesta zona resulta que aquí es havien mogut els TGs de lloc. Era algo increïble, de veritat, vull dir, era fer un codeplug per aquesta emissora era algo fora de sèrie, Llavors tornaves aquí i ja veies que l'eco te'l havia baixat aquí baix. I llavors hi havia dos ecos, vull dir, unes històries que deies, hòstia, com pot ser això? Doncs ara veig que amb aquest, no, ja us dic, no puc programar l'emissora ni el puc provar. De funcionar, funcionarà, perquè quan l'havia tingut, però perquè veieu més o menys el què, no? I era una inclús encara hi ha, si ara obrís CPS antics d'aquesta emissora, veuríeu això que us explico, el pas que seria molt llarg també, veuríeu que canvia els TGs, o canvia inclús, n'hi havia algun que arribava a canviar fins al canal de lloc i deies, hòstia, com pot ser això, no? Fins que vaig descobrir, que inclús en el grup de Telegram i tot això ho vaig posar, vaig descobrir el CPS Editor, que ara l'obriré. Aquest és el CPS Editor. La veritat sigui dita que aquí ja quan comences a configurar ja s'assembla més a la configuració d'Anitone o inclús d'OpenGD. Mireu el CPS Editor, ja ho veureu, si podeu fer servir. El que passa que una cosa sí, el codeplug que per exemple jo he fet no el podeu obrir amb CPS Editor. Heu d'obrir-lo amb l'original, el que us posa Radio Diti, versió 3.03, l'heu d'obrir amb aquell. Una vegada obert i passat a l'emissora, obriu el CPS Editor i li feu una lectura. Feu aquí dalt, us posa llegir ràdio, llegiu la ràdio. Us sortirà el codeplug que es veu descarregat, que és el que he fet jo amb l'altre, i a partir d'aquí, o sigui, no són compatibles, un amb l'altre. Però al moment que vosaltres carregueu a l'emissora, li feu llavors una lectura amb el CPS Editor i a partir d'allà ja podeu començar, com podeu veure, aquí ja sí que us diu el nom de la ràdio, que seria el vostre indicatiu, l'indicatiu, i aquí ja comencem a treballar amb aquest codeplug, amb aquest CPS, que aquest sí que ens permet modificar, moure les zones de lloc, pujar-les amunt i avall, que per exemple, jo dic, hosti, ara aquí hi ha un de senzillet i d'això només per ensenyar-vos-ho, però ara jo aquesta zona, imagineu-vos que jo visc a Andorra, dic, hosti, jo la vull a dalt de tot, aquesta zona la vull que em surti primer, doncs em deixaria moure-la, pujar-la i baixar-la, em podria moure inclús els canals. Vull dir, veieu, aquí tenim totes les zones, els canals, i ara perquè veieu com es configura i com es treballa amb aquest CPS Editor, que li dona 50.000 voltes a l'original, que és raro que aquests xinos no s'hagin posat les piles perquè ells això ho veuen, doncs, hòstia, preneu una mica de nota, feu una mica de... Sou els artistes de copiar coses, no? Doncs copieu això, que això és molt interessant. I a l'hora de programar, aquí, com podeu veure, amb el CPS Editor se m'obre aquest desplegable per al canal. Això és fantàstic, és com si ara obrís OpenGD o obrís Anitone o obrís iLunes. Aquí ja començo a treballar amb totes les característiques que té aquest canal. El nom, el time slot, el color, el contacte,
a l'RX Group, la freqüència d'RX i TX, etc. Tots els d'això. Si fos analògic o si fos digital, aquí tindria el CTS, vull dir els subtons, i una vegada hi he acabat, doncs ja està, només l'haig de tancar o li dic que vull un nou canal. I així aniríem fent. Aquí em diu que he obert el canal 2 de 117 que en té aquesta zona, no? És perquè més o menys veieu com està editat i com funciona realment, que això és el que va de meravella, no? Fixeu-vos bé que aquí ja tinc fet això, aquí ara jo hi tinc lo de l'escàner igual, és una de les coses, aquí per exemple hi ha la llista d'escàner, que la podeu anar editant, anar fent, quins canals hi voleu a dintre. És molt més fàcil, molt més senzill fer-ho amb aquest CodePlug Editor, no? La veritat sigui dita que això és una meravella, és com tindria que ser l'oficial d'ells, no? I no ho és, aquí tindríem tots els TGs posats, i fixeu-vos bé que és el tema de botons, com podeu veure, és el mateix, també surt la foto del micròfon, i res, veieu, ja s'ha posat vermell, ja sé quin estic editant. Si me'n vaig aquí, ara veus a l'emissora, estic editant el P6, no? Doncs fantàstic, vull dir que... I això funciona, ja us ho dic, això funciona però que molt, molt bé, jo us ho recomano. Feu simplement lectura, es descarregueu els dos i així ens teniu els dos, l'original de la Maldon, Radio Edit, etc. I després treballeu en CPS Editor. Això és jugar amb una altra lliga, això ja comences a fer un CodePlug i ja amb cara i ulls. Però clar, has de tindre el CPS Editor. En aquest cas també a la pàgina d'Urcat deixem tots dos penjats. O sigui, simplement que vosaltres, quan tingueu d'anar a d'això, obriu amb aquest. Obriu i feu lectura del CodePlug que hi ha penjat amb aquest. I graveu a la ràdio amb aquest. Ho graveu a la ràdio. Una vegada tingueu gravada el CodePlug a la ràdio, feu lectura amb CPS Editor, que seria aquest, que és el que ara jo us he obert. Així és com veuríeu l'original, que per Maldon o per d'això, aquest seria l'original i l'altre seria el CPS Editor. Aquest ja seria el CPS Editor. Aquí no es fa tan feixuc, a l'hora de fer un CodePlug no es fa tan feixuc, no? Però, evidentment, no el pots obrir no és compatible obrir-lo amb l'original. Ni l'original tampoc és compatible obrir-lo. O sigui, si feu un CodePlug en CPS Editor, sempre tindreu que fer servir CPS Editor. Doncs res més, espero que el disfruteu. I aquest no és el CodePlug, aquest és un altre, ja és més antic, ja el tenia fet de fa temps. I aquest és el que trobareu a la pàgina d'Urcat, tal com està. Res més, companys. Salutacions i ja us aniré penjant més coses.